Moltes gràcies per la invitació i per aquesta oportunitat, i prometo ser molt breu perquè veig que s'ha promès aquí una pausa i no voldria jo demorar gaire aquest moment. Se'm convida i agraeixo molt la invitació, i hem estat presents a altres jornades d'ecoserveis i per tant estem molt contents d'aquesta col·laboració. Per explicar una mica el paper del síndic de greuges en l'àmbit del consum elèctric en particular, i encara més en particular en aquest procés de digitalització. Primer de tot, aclarir el rol que té el síndic de greuges en aquesta matèria, que és un paper relativament nou en les funcions clàssiques de l'Ombudsman, d'un defensor públic, d'un defensor del poble, d'un síndic de greuges. La competència del síndic en matèria de supervisió d'empreses que presten serveis d'interès general, incloent-hi, per tant, subministrament a la llar, aigua, gas i, per descomptat, electricitat, és de l'any 2009, a la reforma que es va fer de la llei del síndic. La llei del síndic és del 84, i el 2009, en el marc de la, ja aleshores, privatització del que havien estat fins ara empreses públiques, fins a aquell moment, vull dir, que prestaven aquests serveis, doncs el legislador català, que no l'espanyol, i no sempre la resta d'Europa, va atorgar al síndic la competència de supervisar directament les empreses subministradores. Això s'ha fet a través de convenis amb Endesa, Iberdrola i altres companyies, també evidentment amb Movistar o amb Orange, i també amb Aigües de Barcelona o Caixa, o en fi, les companyies subministradores d'altres subministraments a la llar. La resposta ha sigut molt positiva en aquests 10 anys. Les empreses ens contesten i ens relacionem amb elles com ens relacionem amb les administracions. Els fem peticions d'informació, els reclamem la informació en 15 dies, prorrogable si la informació és més o menys complexa, i emetem resolucions dictaminant que hi ha hagut una irregularitat o que no n'hi ha hagut, i en tot cas fent o no recomanacions. El nostre paper com a síndic, evidentment, no és ni executiu ni vinculant, sinó d'una certa supervisió, posant el focus en la defensa dels drets fonamentals, dels drets humans, i en aquest cas, en els drets de les persones consumidores i dels drets fonamentals a la llar, dintre d'un concepte de dret a l'habitatge que va més enllà de tenir senzillament quatre parets i un sostre on viure. En aquest context hem entrat, tenint en compte que evidentment no som tècnics i ni coneixem ni som especialistes en la tecnologia que hi ha al darrere d'aquesta matèria, amb la qüestió de la digitalització del consum en general. Estem parlant, per exemple, amb territori, pel tema de la T-mobilitat, que ha de ser un avenç monumental, però que fa no sé quants anys que ens prometen que arribarà i no arriba. I hem entrat també en el tema de la digitalització del consum o del control del consum elèctric, ja des del 2014, en què en aquell moment, amb un informe sobre el dret a subministraments bàsics, vam demanar explícitament que s'avancés en la substitució dels comptadors clàssics pels comptadors digitals, dels smart meters, amb l'objectiu que els consumidors disposessin d'informació real i instantània sobre el seu consum, amb la finalitat de poder reduir aquest consum o fer-lo més eficient. Aquesta ha estat una de les nostres exigències a l'administració. Aquesta transformació s'ha fet en principi el 31 de desembre del 2018, s'ha hagut de canviar tots els comptadors, però no per això no ha estat exempta de controvèrsia. Nosaltres he demanat a la gent del síndic que porta la gestió de les queixes quin tipus de queixes hem rebut o quantes hem rebut i en quines tipologies, i entre el 2012 i el 2018 hem rebut 250 queixes en relació al tema dels comptadors digitals. D'aquestes 250, la immensa majoria són dels darrers dos anys, del 17 i el 18. Amb quines temàtiques? 98 queixes sobre el tema del procés mateix de substitució, 78 queixes sobre suposats increments en el consum elèctric o en la facturació arran del canvi de comptador,
56 queixes relatives a l'augment de potència. En el moment del canvi de comptador s'havia augmentat, havia un augment no desitjat de potència i, per tant, un augment en la factura. I després temes molt menors, per exemple, el dels suposats perjudicis a la salut, que és un tema que també ha estat present en alguns debats. Hem rebut en aquests últims 8 anys, però sobretot aquests darrers 2 anys, només 12 queixes. Del tema de les queixes, la veritat és que d'aquestes queixes la immensa majoria no l'hem donat curs. Hem donat curs a la queixa, l'hem investigat, l'hem substanciat amb l'administració o directament molt sovint amb les empreses, i la immensa majoria no hem trobat irregularitat. Vull dir que en el total del síndic, quan fem l'informe anual de les 10.000 queixes que rebem de tots els temes, el 30% són de no irregularitat, hi ha un 20% que van morint pel camí i un 50% més o menys són queixes en les quals fem recomanacions a l'administració perquè creiem que hi ha hagut alguna irregularitat i que s'hauria de canviar alguna cosa. Aquí la proporció és la inversa. Més del 70% de les queixes que hem rebut en aquesta matèria, al final no hem donat la raó al ciutadà, no hem vist que hi hagués irregularitat per part de l'administració. Sobretot, per exemple, totes aquelles queixes, quan he dit que hi havia 98 sobre el procés mateix de substitució, la meitat d'aquestes queixes eren contra l'obligatorietat de la substitució. Gent que deia, no vull que me canviïn, no vull que això sigui obligatori. Nosaltres no hem donat la raó, nosaltres som favorables al canvi i, per tant, ho diu la llei, hi ha un marc legal i amb això no trobem que hi hagi. En canvi, queixes, pel que he vist, han sortit a la taula anterior, sobre manca d'informació o informació poc clara. Aquí sí que hem fet recomanacions perquè fossin més entenedores la informació relativa al procés de substitució, és a dir, ja no només la factura o el consum, sinó a les raons, i que fos molt més pedagògic. I després també hem sigut crítics amb les amenaces, a vegades pujades de to, de tall de l'assubministrament, tall de llum, si no es procedia al canvi en el moment que deia la companyia, quan deia la companyia, etcètera, etcètera. O sigui, aquest tipus de coses sí que hem fet recomanacions de canvi en aquest sentit, no? Val a dir que una cosa que estem fent realment és analitzar el nombre de queixes que rebem en qualsevol matèria, que ens demanen com va això tal, en perspectiva de gènere, i aquí d'aquestes 250 queixes hem tingut 51% homes i 49% dones. Per tant, se'ns han apropat 50-50, no? Cosa que és significativa perquè en general en temes de consum hi ha molta més presència masculina que femenina. I de fet en aquesta sala, en aquest costat d'allò, només hi ha homes i aquí hi ha majoria homes i hi ha alguna dona. Per tant, és un tema, el consum elèctric, principalment masculí, però en canvi pel que fa als comptadors, les 250 queixes, insisteixo, han arribat de forma indistinta per part d'homes i dones. Una altra cosa que fem al síndic és participar en xarxes internacionals de diversos tipus, per diverses matèries. I una de les que ens hem incorporat, de fet som socis fundadors de fa 5 o 6 anys, es diu NEON, és el National Energy Ombudsman Network, és una xarxa d'ombudsman, de síndics europeus d'energia. Al Regne Unit hi ha un síndic, a part del síndic general, hi ha un ombudsman específic per energia. En altres països hi ha altres fórmules, no? I llavors el britànic, el francès, l'italià, el polonès, nosaltres, no és ni molt menys tot Europa, són 6 o 7 ombudsman, hem format aquesta xarxa per posar en comú les experiències que vivim en els nostres territoris. I un tema que es va tractar precisament a finals de l'any passat, amb una trobada que vam tenir convocada per NEON, va ser precisament la transició cap als comptadors digitals, que és un tema que també arriba a altres països europeus. Quines conclusions surten d'aquesta trobada? Algunes coinciden amb les nostres i d'altres no tant. Primer, doncs, que d'entrada el canvi als comptadors intel·ligents es veu com a positiu, que donarà més informació, el consum serà més controlable, però que s'està generant certa incertesa i inquietud per part de la ciutadania. Hem notat també, això és fàcil de veure, que els terminis d'implementació estan sent molt diferents. Contra el que podria semblar, Espanya s'ha avançat molt més que altres països. A França el termini és el 2021,
L'objectiu és que el 2021 s'hagi canviat el 90% dels comptadors. El 90% dels comptadors. A Irlanda el procés de substitució està previst el 2024. A Polònia estan començant a fer proves pilot, però encara no s'hi han posat. Per tant, aquí nosaltres demanàvem que això anés endavant, però potser ha anat endavant més ràpidament del que era necessari si atenem a la comparativa amb altres països europeus. Els nostres col·legues de Neon no detecten que el fet d'haver fet canvi cap al comptador intel·ligent hagi variat el nombre de queixes en l'àmbit del consum elèctric. Aquí nosaltres discreparíem, perquè sí que hem notat que en aquesta matèria hi ha hagut un auge amb el nombre de queixes, amb èxit o sense, però el nombre de queixes sobretot els darrers dos anys. Les queixes que han rebut, i aquí també coincidim amb el nostre, és sobretot pels procediments de canvi, els processos, la manera de fer el canvi, no? de substitució. També hi ha hagut queixes sobre el funcionament dels aparells. Nosaltres encara no hem començat a rebre aquestes queixes, potser perquè encara és recent. Hi ha alguns, també hi ha altres parts d'Europa, hi ha un factor que incideix, que és la mala premsa o la premsa negativa, les plataformes contràries per se a aquest canvi de comptadors. Aquí també hem tingut una plataforma que es diu Stop Comptadors, que també ha sigut activa en aquest tema, encara que ja dic que al síndic ens han arribat només 12 queixes. I potser la cosa en la que, a la matèria en què estem més d'acord amb els nostres, amb l'experiència comparada, i que ho hem reflectit també en un informe que hem tret ara al març del 2019, és potser la major crítica que podem fer nosaltres a la transició als comptadors digitals o smart meters, és que els consumidors encara no veuen els beneficis. Se suposava que amb aquest comptador intel·ligent podries treure molt partit. S'ha posat un exemple ara respecte, per exemple, a l'anàlisi i l'utilització en tema de pobresa energètica. I el que estan veient els consumidors és que això els està costant diners, que hi ha unes pràctiques poc clares, com per exemple convertir el comptador en propietat en un comptador de lloguer i per tant carregar un element nou a la factura, que és el lloguer del comptador, que és, quan no té cap sentit, no? Això s'està pagant d'altres maneres. Per tant, hi ha uns sobrecostos que ningú està veient, o no s'està veient encara, quines potencialitats tenen, o sigui, quins beneficis estan portant en el consumidor. Jo crec que aquí faria falta ser molt més pedagògics i molt més explicar per què serveix això, el donar aquesta informació, que el consumidor vegi la informació i pugui treure'n partit, no? La informació de què està consumint, quan està consumint, en quines hores del dia, a quines parts de la casa, etcètera, etcètera, no? El síndic també ens preocupa, ho hem plantejat a vegades en reunions internes, el tema de la protecció de dades, però és veritat que no s'està arribant queixa sobre aquest tema, això també s'ha de dir, però sí que és un tema que veiem que està, que també se n'ha parlat abans, això què pot comportar, que la companyia sàpiga que fa servir la cuina de 9 a 10 en comptes de 8 a 9, o que les hores de despesa de la televisió són tals, això pot tenir alguna implicació en termes de big data i publicitat indesitjada. En fi, insisteixo, aquí el consumidor segurament encara no pateix aquesta invasió i en tot cas no ens l'ha fet arribar, però sí que és un tema que estem amatents de veure com va evolucionant la qüestió. Res més per part meva, gràcies per aquesta oportunitat d'explicar una mica la funció del síndic en matèria de consum i en matèria de consum elèctric, i a la vostra disposició el que pugui respondre. Moltes gràcies.